Bé, hi ha la voluntat de mostrar-nos a prop, de mostrar-nos a prop i de que les persones puguin saber que existim, que l'Ajuntament té un servei i que es puguin beneficiar. Perquè normalment sempre, clar, quan tothom que hagi passat per un fet migratori sap que hi ha dificultats, que són moments dolorosos, que costa, no?, de començar de nou en un lloc, i aleshores simplement des de l'Ajuntament el que volem és, doncs, facilitar una miqueta tota aquesta arribada i fer un petit acompanyament. A través de les entrevistes individuals també, si detectem que hi ha qüestions que preocupen a nivell més ampli, no?, que es van repetint, doncs a part de les sessions d'acollida sí que es poden organitzar xerrades puntuals sobre temes, doncs normalment sempre venen a ser al voltant de temes econòmics o de temes laborals principalment i de regularització de la seva situació. Per tant, doncs hem organitzat alguna xerrada sobre temes de com regularitzar la situació legal en el país o temes laborals, etc. I això és en funció del que detectem. Per tant, si estem a prop, podrem detectar coses, si no, doncs sempre hi haurà més dificultats. Vale, comentaves aquestes demandes que en funció del que veieu que és necessari, ja sigui laboral o altres qüestions que puguin preocupar a les Sí. persones, doncs aneu organitzant també altres tipus de sessions. De Em sessions. comentava sobretot temes laborals. Preocupen a tota la societat actualment en I més general. al moment que estem ara, no? Suposo que en aquest moment, en aquestes xerrades específiques, també us nodriu, com deies, d'altres tècnics o d'altres. Exacte, ve la tècnica d'orientació laboral i explicar doncs, els serveis que tenim a l'Ajuntament, com el club de feina, etc., el circuit, en certa manera, que s'ha de seguir doncs, per fer recerca activa de feina, no? O el suport que poden tenir també per part d'això, d'altres serveis de l'Ajuntament. Per tant, el treball en xarxa també amb altres serveis de Sí, l'Ajuntament. és molt important, perquè de fet el tema de les persones nouvingudes no és només de serveis socials, vull dir, és un tema del municipi. Per tant, si treballem conjuntament, sempre podrem tenir millors resultats, no? I per adonar-te d'aquests temes que preocupen més a les persones nouvingudes, a banda d'aquest apropament que des de l'Ajuntament, bueno, des dels serveis socials teniu aquesta voluntat, suposo que també funciona molt el boca a orella, també, no? Exacte, i el que des d'altres serveis es recull, no? El que també es detecta, el que també observen, el que també la gent demana o comenta. A banda d'aquestes xerrades, també deies que hi havia alfabetització, per exemple, com una altra de les eines Sí, que ofereix serveis socials. uns altres dels puntals forts són el tema del llenguatge, no? Llavors, fem dos tipus de cursos. Tenim cursos de català, que bàsicament són cursos orals, en els quals no cal que sàpigues ni llegir ni escriure. Normalment, o sigui, tots aquests serveis són per persones que potser tenen un nivell molt bàsic. Si no, doncs no crearem serveis específics, perquè ja existeixen en el municipi serveis on poden apuntar-se a l'escola d'adults, etc. No? Però sí que veiem un buit en aquest aspecte, doncs que gent que no sap ni llegir ni escriure i a sobre hi ha un desconeixement de l'idioma, això dificulta molt la integració i el seu desenvolupament de la vida quotidiana, no? Per això vam considerar que era important poder fer aquests cursos de català, que són, ja et dic, a nivell oral i per començar a tractar doncs, en això, en, si vas a comprar, si vas al metge, si vas que puguis desenvolupar mínimament. I després hi haurien els cursos d'alfabetització, que ja és un pas més en aquest coneixement de l'idioma, també són en català, i llavors ja sí que fas altres tècniques doncs, d'aprendre a llegir i escriure, no? Més lèxic, més gramàtica, etc. Aprenen el català, entenc que ja entenen i parlen el castellà, llavors, aquestes persones, No o no? necessàriament. No. Però si tu arribes de nou i has d'aprendre tant el castellà com el català, doncs... No ho dic perquè a vegades les persones nouvingudes o d'altres orígens doncs, prioritzen l'aprendre el castellà perquè ho veuen com una eina més potent, no? Perquè poden Sí. dirigir-se com a més persones. Llavors el tema del català queda en segon terme moltes vegades. Sí, però també tenim persones que, per exemple, són llatinoamericanes. Llavors el castellà el tenen molt assumit. I és una manera més d'integrar-se en la societat, que en definitiva doncs el català també és una cosa que volem potenciar, no?
Llavors tot això ho fem conjuntament amb normalització lingüística i també doncs, amb l'escola d'adults, amb el servei d'educació d'aquí de Cardedeu. Totes aquestes eines que fan que les persones de diferents orígens nouvingudes al nostre poble puguin sentir-se un ciutadà més, no? Entre cometes, sempre hi ha el dret és a votar aquí a Espanya, sí. Però que puguin com a mínim doncs, comunicar-se amb els seus veïns, que puguin també doncs, tenir aquests drets a escolarització, a sanitat i que sàpiguen quins són els recursos que tenen a la seva disposició. Un cop tot això s'ha assolit, també des de l'Ajuntament, una de les competències locals, de les poques que té en matèria d'immigració, és l'informe d'arrelament, no? L'informe d'arrelament és un informe al qual és una via que existeix per poder regularitzar la teva situació i en principi sí que es requereix un mínim de 3 anys d'haver viscut a l'estat espanyol. No té que ser al municipi, pot ser a qualsevol lloc de l'estat espanyol. Llavors, si tu tens 3 anys d'haver estat empadronat i tens també una proposta laboral, una proposta d'un contracte laboral d'un any, pots tenir opció a tenir aquest informe d'arrelament que llavors des de serveis socials tenim la competència d'elaborar-lo. Per tant, aquest informe es fa des de serveis socials? Es fa des de serveis socials, però ha de quedar clar que és el govern civil el que després autoritza o no i a regularitzar la situació. I nosaltres què podem fer l'informe. En principi el que es valora és això, l'empadronament, que hi hagin uns mitjans de vida, per tant una proposta de contracte de treball, el tema de l'idioma, que hi hagi, bueno, en definitiva es diu arrelament social, per tant això significa que la persona en certa manera s'hi pot demostrar que en aquest temps que ha viscut aquí, aquests 3 anys, doncs ha estat implicant-se, no sé, ha fet algun curs de formació o ha estat participant en alguna entitat o col·laborant o ha estat fent de voluntari o ha estat atès a no sé, o és usuari de la biblioteca, vull dir, elements que tu fan la lectura de que aquesta persona realment ha fet un pas per integrar-se dintre de la nostra societat, no? També el tema de l'idioma, si has estat 3 anys però no parles res de castellà, doncs també la lectura és diferent, vull dir, també t'està donant una informació diferent d'una altra persona que potser sí que en parli, no? En 3 anys es considera que ja pots tenir un mínim coneixement de la llengua. I des de serveis socials també doneu classes de castellà o no? Bueno, fem aquests cursos que t'he explicat d'alfabetització i de català. De català específicament per això? Sí, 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 de català. No, ho comentava perquè si l'informe d'arrelament demana que parli en castellà, també... Bueno, si parla en castellà, evidentment, si tu estàs fent l'entrevista i la persona parla castellà i veus que parla castellà, ja està, cap problema. Els dos idiomes són el castellà i el català, o sigui que... Imagina't que aquesta persona fa 3 mesos que està a Cardedeu, però potser abans havia estat a Múrcia o Almeria, no? Bueno, treballant el tema del camp, per exemple, no? Doncs cap problema, evidentment. No, no, tant el castellà com el català. La qüestió és que puguis demostrar en certa manera que et saps desenvolupar dintre del país, no? Molt bé, doncs Montse Capel, recent estrenada coordinadora de serveis socials d'aquí de Cardedeu. Felicitats per l'alumbrament al càrrec. Moltes gràcies. Esperem que sigui un... Doncs bé, que comenci la teva tasca doncs força de pressa, força dinàmica i que la gent doncs, de l'equip s'enganxi molt bé i que pugueu portar moltes coses noves aquí a Cardedeu. Això intentarem, això intentarem. Moltes gràcies a vosaltres. A vosaltres per haver vingut fins aquí aquesta nit. Merci, bona nit. Bona nit. I nosaltres ens acomiadem aquí amb aquesta entrevista que avui dedicàvem a conèixer quin és aquest pas que han de fer les persones nouvingudes un cop han arribat aquí a Cardedeu. Ens veiem la propera setmana. Bona nit.